Per a la majoria, esport significa exercici, competir i passar-s'ho bé, però per a molts altres, a més de tot això, també significa negoci. Els esportistes professionals, els gestors d'una destinació esportiva o els treballadors d'una agència de màrqueting viuen de l'esport i per tal de potenciar la seva indústria es van agrupar per crear iniciatives que facin créixer el sector. L'Andorra Sports Cluster és la primera entitat d'aquestes característiques privatitzada al país i va néixer de l'impuls inicial d'actuar. El seu objectiu és clar, millorar la competitivitat de les empreses vinculades al sector esportiu del Principat. A Andorra la part de l'esport existeix i és un referent des de fa molt temps. I crec que també el fet que s'han anat produint esdeveniments esportius molt significatius al país al darrer dels últims anys han anat creant totes les condicions necessàries perquè amb la iniciativa pública es pogués tirar endavant. O sigui, hi ha d'haver una realitat econòmica i Andorra hi és la realitat econòmica. Hi ha un 8% del PIB que depèn del sector de l'esport, hi ha més de 150 empreses que s'hi dediquen i amb un volum de facturació molt significatiu que li dona aquesta magnitud, amb la qual l'administració valora si pot tenir sentit o no la creació d'aquest clúster i crea un equip i posa els recursos per realment tirar-ho endavant. Que el 8% del producte interior brut d'un país depengui de l'esport és una dada sumament significativa. A Catalunya, per exemple, on hi ha institucions tan lucratives com el Barça, només representa el 2% del PIB. I amb l'objectiu d'incrementar la competitivitat de la indústria esportiva, el Principat és un dels pocs països al món que ha declarat l'esport com a sector d'interès nacional, protegint així les seves empreses i ajudant a impulsar els projectes que se'n derivin. Llavors, d'aquesta manera, la incertesa que pot tenir el gestor, tant amb els seus plans operatius en els centres en si, com als esdeveniments esportius, com a la gent a l'hora de decidir de quina cursa fer o no, o on fas tu la cursa, no? Doncs jo crec que aquesta part ajuda moltíssim a reduir aquesta incertesa i fa que Andorra avui sigui una plaça atractiva per venir a invertir en projectes esportius. L'esport pot ser a Andorra un dels pilars de la seva economia i jugar un paper clau en la seva diversificació. Poder desestacionalitzar el turisme a través de les cites esportives és un dels objectius de l'Andorra Sports Cluster. Un dels projectes que volem portar a terme ara és poder assentar, dic assentar per dir-ho d'alguna manera, però poder fer un treball conjunt molt concret de veure quines millores podem aplicar des de l'hostaleria fins a la restauració, fins al comerç, fins a les instal·lacions esportives, fins i tot a certa part d'infraestructura, perquè el nou consumidor esportiu, ja no només el que ja estava evolucionant fins ara moltíssim, amb el que s'ha evolucionat tantíssim des de l'inici de la pandèmia fins que aquest nou consumidor, o sigui, què podem fer per adaptar-nos a les seves necessitats, no? I quina petita part pot millorar un hotel, quina petita part pot incorporar un restaurant o una alimentació més saludable, què podem fer tots, el retail, què podem fer per adaptar-nos més a aquest consumidor esportiu? I ara és el que volem fer, és assentar-nos amb un calendari de treball molt concret com el que hem fet amb la declaració de l'esport com a sector d'interès nacional. 32 empreses ja formen part del clúster esportiu andorrà, entre instal·lacions esportives comunals, gimnasos privats, empreses de retail, negocis turístics vinculats a l'esport d'aventura o les estacions d'esquí, sense oblidar la presència d'esportistes independents que poden aportar la seva visió particular. Per exemple, la Margot Llobera, que és una esportista d'aquí del Principat, que és una persona molt activa, no només amb el clúster, sinó amb altres temes socials, doncs va mostrar el seu interès des del ben inici, des de l'inici, i forma part de l'associació, i altres persones. Perquè també aquesta part de generar projectes conjunts, jo crec que aporta molt valor perquè l'esportista és el que genera la demanda que hem d'oferir com a país, i poder-lo tenir al costat de l'empresa t'aporta el valor de conèixer quines necessitats té avui en dia aquest turista esportiu o aquest esportista. Els darrers mesos, el clúster ha signat un acord amb la Universitat d'Andorra per compartir coneixements i un altre amb l'Escola de Negocis Unisport.
Ha fet un conveni de col·laboració amb el Clúster d'Esports de Catalunya per crear sinergies i ha pactat amb el govern promoure les bones pràctiques ambientals en esdeveniments esportius. Perquè, com diuen, la feina feta no té destorb. El que realment crec que ha portat molt valor és poder posar tanta gent d'acord en tan poc temps i treballant tots plegats, que crec que ha sigut quelcom que molt significatiu i que ha tingut el seu fruit. Ostres, Andorra ha fet una feina magnífica fins ara i jo crec que és seguir amb aquesta evolució, no? I ara doncs, focalitzar-se també en aquesta part de desestacionalització que pot aportar molt valor. Jo penso que sí, és el moment. Tenim l'oportunitat i l'aprofitarem segur. L'Andorra Sports Cluster es va crear 15 dies abans de la pandèmia i, malgrat els entrebancs que la Covid-19 li va posar, ha sabut en poc temps posicionar-se com un referent en el món esportiu andorrà.